Oblidin-se de la subtilesa. Amb la Miley tot és deliberadament grotesc. Així ho advertia aquest cartell a l'inici del seu concert, el primer a Espanya. Una cridòria com feia temps que no s'escoltava al Sant Jordi. Les 17.500 entrades esgotades, amb fans de tot arreu. Venimos de Uruguay porque, amamos a Miley porque es lo más. I'm from Appleton, Wisconsin. Vestuari mínim, ballarins de peluix i coreografies provocatives. Tanta pirotècnia musical va eclipsar en ocasions la pròpia música, de la dolça Hannah Montana a la nova sacerdotesa pop de l'accés. Se muestra tal y como es, tan natural y tan cochina. Me parece un espectáculo un poco subido de tono para las edades que se ven aquí. Però que ningú s'escandalitzi, el que busca Miley és precisament això, esborrar el seu passat i connectar èxit i escàndol, com ja va intentar Britney Spears, que també es va colar al concert. El mejor concierto de mi vida. Espectacular. No, estoy súper emocionada, en serio. Es que es una musa. ¡Miley es lo mejor! Entre les seves excentricitats va escopir aigua al públic, tot i que no van deixar gravar-ho, tampoc els seus temes més coneguts. La cantant nord-americana tornarà el dimarts a Espanya per actuar al Palacio de los Deportes de Madrid, segurament amb estudiadíssimes excentricitats.